El Lleida ha aconseguit posar fi a la mala ratxa que arrossegava des de feia setmanes i ahir es va imposar per 3-1 contra el València Mestalla en un partit en què els blaus van ser clarament superiors. La primera ocasió la va tenir Miramón, que amb aquest xut des de la frontal de l'àrea enviava la pilota fora fregant el pal. Poc després, centrada de Miramón i Chamorro des del punt de penal enviava la pilota per sobre del travesser. El Lleida dominava el partit amb una molt bona pressió sobre la defensa visitant. Al minut 20, Miramón va tenir l'1-0 a tocar amb aquest xut després d'una passada de cap de Chamorro que el porter visitant enviava a córner. Al minut 36 va arribar el primer gol del partit, obra de Chupe, que amb un xut des de la frontal de l'àrea feia entrar la pilota al fons de la xarxa per l'escaire. A la represa, una errada de Fragoso feia pujar l'1-1 al marcador. Malgrat el gol, els homes d'Imanol Idiáquez van seguir pressionant i al minut 59 van obtenir la seva recompensa amb aquest gol d'Albistegui després d'una pilota penjada per Raúl Fuster. El Lleida necessitava un altre gol per acabar de sentenciar el partit. Quan faltaven 8 minuts per al final, Forniés, que tot just havia entrat al terreny de joc substituint Chupe, rematava de primeres una centrada de Chamorro i posava el 3-1 definitiu. En els darrers minuts de partit, el València Mestalla va gaudir de les seves millors ocasions. Tropi ho intentava amb aquest potent xut que feia lluir Pau Torres. I Nando, poc després, enviava la pilota als núvols. Y sobre todo contento por el trabajo, ¿no? El trabajo del equipo, creo que se ha vuelto a vaciar en el campo y bueno, me parece que hemos hecho una muy buena primera parte, que bueno, seguramente nos podría haber dado más ventaja de la que hemos llevado y bueno, destacar también cómo se ha repuesto el equipo después del golpe, ¿no? Porque después de haber hecho tanto para ir por delante en una jugada prácticamente aislada que te hagan el empate con lo que traíamos de este mes, pues bueno, podía haver sido una losa y el equipo se ha mantenido de pie y ha sido capaz de dar la vuelta y la verdad es que otra vez muy contento con el trabajo del equipo. Amb aquesta victòria, el Lleida torna a ocupar posicions de play-off amb 24 punts.